Jesús ens prevé contra l'escàndol i adverteix als seductors del món que Déu està decidit a protegir els qui creuen en ell. A causa de la condició humana, al món hi haurà escàndols, però dissortat el qui escandalitzi un petit. La fe de la gent senzilla, dels petits, és un bé que ningú no pot prendre impunement. La imatge d'un home ofegant-se en el mar amb una mola d'ase encaixada al coll mostrava un dramatisme peculiar als hebreus, ja que en la seva mentalitat la mort per ofegament era la mort més abominable de totes i el mar era vist com la morada de les forces diabòliques. L'amor al proïsme exigeix que li desitgem el bé. Per l'escàndol hom l'empeny al pecat, per la qual cosa és preferible ser sepultat en el mar. L'escàndol adquireix una gravetat particular segons l'autoritat dels qui el causen o de la feblesa dels qui el pateixen. L'escàndol pot ser provocat per la llei o per les institucions, per la moda o per l'opinió. Així es fan culpables d'escàndol els qui institueixen lleis o estructures socials que menen a la degradació dels costums i a la corrupció de la vida religiosa o a condicions socials que voluntàriament o involuntària fan àrdua i pràcticament impossible una conducta cristiana d'acord amb els manaments. El mateix cal dir dels empresaris que imposen procediments que inciten al frau, dels educadors que deformen els seus alumnes o dels qui tot manipulant l'opinió pública la desvien dels valors morals. El qui fa servir els poders que té per arrossegar a fer el mal es fa culpable d'escàndol i del mal que directament o indirecte ha afavorit. És impossible que no hi hagi escàndols, però ai d'aquells pels quals en venen. Aquesta és l'única maledicció que escoltem de llavis de Jesús. El bé moral del proïsme val més que la vida física pròpia. No es tracta pas de sentències condemnatòries inapel·lables, però són paraules que dibuixen perfectament la terrible realitat d'un fet. Sempre serà d'extrema gravetat posar en perill i destruir la fe en el cor de les persones senzilles. Les paraules de Jesús són duríssimes. Si és necessari, caldrà tallar-se la mà o el peu o treure's l'ull. Quan es va escriure això, els cristians ja eren perseguits. En aquestes condicions, aquestes paraules ressonarien com una crida fortíssima a la fidelitat, encara que fos el preu del martiri. Davant el valor màxim d'entrar a la vida, cadascú ha de ser capaç de prendre una decisió personal i radical. Ha de trencar amb qualsevol obstacle que suposi a la seva entrada al regne, l'únic valor absolut per a l'home. Si en una operació quirúrgica hom està disposat a perdre una mà o un peu o un ull per la salvació de la resta del cos, hem d'estar molt més disposats per la salvació de tota la nostra vida cridada a l'eternitat. Sempre s'ha de sacrificar la part pel tot. Evidentment no es tracta pas que de manera literal ens tallem la mà o el peu o ens treguem l'ull. Es tracta de la necessitat de seguir Jesús ben de prop, encara que per això haguem d'assumir decisions molt doloroses i seguir-lo ens porti a perdre la vida en l'intent.